come now. Surely we can be friends. I know so much about you. Ei, bones a tots, aquí serà 205 comentant, i sí, estic parlant en català, com ja vaig dir en l'anterior vídeo. Si no l'heu vist, el tindreu al link de la descripció. I més que tot us vinc a ensenyar en aquest vídeo doncs com vaig fer un altre vídeo que vaig fer, allò de tantes escales i tot això. Bé, ara en començarem de nou, espereu, aquest el deixaré per després. Vaig a buscar un altre lloc, aviam. Ai, que han quedat. Encara que sigui aquí al costat es pot fer igualment. Doncs primer de tot heu de tindre una pala, vale? Bueno, clar, una pala no cal que sigui una pala, o sigui, depèn d'on agafeu, podeu començar on vulgueu. Doncs comenceu aquí, o sigui, fent un quadrat d'aquests. Feu un altre d'aquests i baixeu. Després, aquí, doncs aneu destruint tot i baixeu un altre cop. I aneu fent com a escala. És molt fàcil això, però bueno. Jo ho dic per qui ho vulgui saber, tu. Vas baixant més. Jo ja tinc la pala de pedra, vosaltres si acabeu de començar doncs la tindreu de fusta, però bueno, això ja depèn de vosaltres. Me cago en el puto lac dels collons. I bueno, tu mira, doncs és anar fent això i anar baixant. Ara pararé el vídeo una estona i després us ensenyaré com queda finalment. Ja ho veuré també en l'altre vídeo que queda bastant avall. Bueno, a l'altre vídeo vaig perdre tot, havia trobat diamant de tot i per mala sort vaig caure dintre la lava i no vaig poder recuperar res. Ara pararé el vídeo i quan torni us ensenyaré com quedarà tot i això, vale? O sigui que ens veiem en uns moments. Vale, ja he tornat i mireu tot el que he avançat, tot això he baixat i m'acabo de trobar ferro. Sí, ferro. Si us trobeu així, per exemple, que us trobeu un material bo, doncs mira, feu com jo i ho destruïu i bueno, ara espereu-vos que us destrueixi i quan ho destruïu doncs torneu a ficar... Ui, espera que encara hi ha... Hòstia, quin lag que tinc, madre mia. Va, joder. Aquí hi ha coses per aquí. El ferro, això s'ha de... amb el forn que us heu de fer, l'heu de fondre. Sortiran unes barres de ferro. Hòstia, madre, joder, quin fàstic. Vale. Vale, doncs... Joder, tio. Vale, quan tingueu així que trobeu una cosa, doncs torneu a reconstruir el tros que voleu. Us hauria fet això. D'aquí... Bueno, ara acabo de fer un fail, però bueno. El problema és el pujar, que triga bastant. Això ja us ho aviso, perquè jo... Amb el lag que tinc, imagineu-vos el que deu costar pujar. Bueno, doncs és... Joder! Un Déu. Vale, aquí m'he podeu construir. Doncs, aviam, hi ha gent que ho fa per fer-se una casa al fons de tot aquest túnel. I es pot fer, clar, feu com vulgueu. Però jo ho faig per trobar materials bons, perquè... O sigui, clar, a baix és on hi ha els materials bons. I si baixeu d'una altra manera, doncs és més difícil. Això m'està destruint el meu gran martell destruït. Esperem trobar algú més bo que ferro per poder-vos ensenyar i quedar una mica bé. Però de moment s'ha d'anar buscant, no tot es troba, bueno clar, o sigui, ara estem molt a baix encara. Encara en tenim per estona perquè ens toqui algú bo. Però bueno, el que us volia dir és bàsicament això, que... O sigui, per què ho faig servir jo? Joder, merda, s'ha destruït. Haig de pujar, ja veureu que trigo molt. Perquè es pot fer servir, per lo que vulgueu. He fet antorxes també, perquè si no et quedes ben fosc i no veus res. Les antorxes són fàcils de fer, si no les sabeu, bueno, ara us ensenyaré com fer-les, així no tingueu cap dubte. I molts de vosaltres ja sabeu fer això, o sigui, si ja jugueu al Minecraft d'abans
ja sabreu fer això, o sigui que no tindreu cap problema en fer-ho. I si teniu mala sort com mi, com m'ha tocat a mi per exemple, us haureu d'aguantar tota la nit desperts. Però si teniu sort us trobareu ovelles i amb aquestes ovelles us fareu un llit. Però jo no tinc ovelles i per això. Bueno, bé, us vull ensenyar una cosa i no tinc ni fusta. Ai, quin lag. A veure, 6... No, 5. Vale. Ai, Déu meu, no ho he de... Veus, aquesta és la meva altra escala, és més font de l'altra, imagineu-vos que he estat com uns 10 minuts per fer tot allò. O sigui, si no teniu lag, quan aneu en un moment ja ho tindreu tot fet, Vale, doncs primer feu la fusta i quan tingueu la fusta feu els pals i amb els pals col·loqueu un pal aquí i un de carbó aquí i ja teniu 4 antorxes. És així de fàcil, no té secret. Vale, ara em vaig a fer un pico. És així de fàcil també. Ah, espera't, podré fondre. Aviam, on és el... aquest? A dalt. Segurament em faltarà carbó, però bueno. Aquest aquí. Esperar. Mentre vaig a baixar i després ho vindré a buscar. Perquè he ficat pèssimo, perquè com que no tinc per dormir, doncs em moriria en un moment, vale? I no tinc ganes de morir-me de gana. A baix. Deixa'm. No, aquell no el destrueixo, que no és que tot de sorra. Vale, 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 valen. Això del sostre jo ho faig perquè quedi com una mica més bonic, però feu com vulgueu. No té res a veure amb tot l'altre. Això, si ho vaig veure bé, es diu Branch Mine. Què vol dir? No ho sé, però vaig veure que ho feien, m'ho van dir que ho fes per anar, o sigui, perquè no tingués tant lío a l'hora de pujar i a l'hora de baixar, de no caure de cop i fotre'm una hòstia i fer-me mal, doncs és una manera de fer-ho més fàcil. Si vols, ja veuràs, doncs ara faré un giravolt, ja veureu. Després d'aquesta escala que baixaré aquí, ja torna a haver-hi sorra, doncs aquí faré que baixi cap a les... Espereu-vos, que no vull que estigui tan fosc. Vale, doncs d'aquí feu això, per aquesta banda, això si voleu, si voleu podeu fer-ho recte i si voleu no. I ara ho faig per ensenyar-vos. Si comenceu a fer l'escala, cap aquí. El material serà el mateix, depèn de on estigui. Potser és com si voleu fer els dos, o sigui, jo amb l'altre ordinador, que no puc comentar, ja us ho vaig dir, perquè se m'ha espatllat el micro. Ara estic al portàtil que parlo pel micròfon intern, per això puc parlar. Doncs us ensenyaria parlant, però clar, no puc pujar gaires vídeos per l'altre perquè sense parlar doncs no m'agrada pujar vídeos sense parlar. És com si no fes res, no m'agrada. Ai, me cago en el lag, me cago en el lag. I també us esteu preguntant per què ara parla en català i abans parlava en castellà i després va un altre cop en català. Doncs perquè ara potser això els hi farà mal als espanyols, però vaig traicionar el meu país, perquè aviam, la meva llengua és el català i el parlaré sempre, o sigui que no puc deixar de parlar-lo només per pujar vídeos i per aconseguir més subscriptors en castellà. Doncs no, vaig cansar i vaig pensar, no, ja, què estic fent? Serà o què estàs fent? Doncs vaig pensar-ho i vaig dir, doncs mira tu, saps què? A tomar pel cul. Ara parlo en català. Ja vau veure a l'últim vídeo una cançó de Charango que dic a tomar pel cul, ara parlo en català. És el que dic. Fins aquí arribeu, no? Què és el que dic? Hòstia, per cert, hauré d'anar a buscar més ferro. M'he trobat ferro. M'agrada trobar-me ferro, però perquè aguanta molt més que la pedra és una merda.
Joder, me cago en el lag. Ara ja aniré tancant, perquè ja sabeu que és fer això i ja està, o sigui, és xupat, no s'ha de fer res més. Si veieu un material, o sigui, com si us heu de tirar cap allà al fons, però després ho tapeu, perquè quedi maco. Bueno, aviam, si no ho voleu tapar, no ho tapeu. Però és perquè quedi més maco. Jo ho faig perquè ho quedi més maco. M'agrada que quedi més maco. Vale. Oh, ara que hi ha una diferència de llum. Oh, perfecte. Vale, baixaré 4 esgraons més i ja pararé el vídeo, o fins que se'm destrueixi la aquesta. I també pujaré un altre vídeo, no serà el mateix perquè si no es trigaré molt i tot això, que us ensenyaré com trobo diamant. Espero trobar-lo perquè si no no podré pujar-lo, doncs com trobo diamant ho gravaré i penjaré, perquè veieu que això funciona i que no és un timo que us estic fent, perquè no ho és. És una cosa que va molt bé per... Ui, de carbó, veus? No sé ni si arribaré de dalt. Oh. Bueno, espero que us hagi agradat. Comenteu, voteu i els que sigueu catalans, visca Catalunya i adeu.